esperaria que canviaren les circumstàncies. Jo penso que moltes de les coses, i és cert tot el que has dit, però vull explicar-me bé. No és una qüestió de que sincerament ells vulguin tindre una mala actitud, un mal, o no vulguin treure el caràcter. És una qüestió de que a voltes les circumstàncies, quan estàs en una voràgine totalment negativa, de tot el que ens està passant, tot és negatiu, no guanyem, lesions, ara quan estem recuperant a uno, s'allarga una setmana més i cau un altre, s'han ajuntat moltes coses, a banda moltes voltes en casa no hem guanyat, que això també per a mi, com a entrenador i com a persona d'esta casa que el considero, porta 19 anys així, per a mi és el més dur damunt. S'han ajuntat moltes d'aquestes coses que fan que, encara que tu vulguis, quan arriba un moment important, moltes voltes no tens l'energia, la força i sobretot el convenciment necessari. I jo el que volia és que fórem capaços de botar tot això negatiu i tirar un pas endavant, i no hem sigut capaços. Però no és per no voler, o perquè m'hi hagi una mala actitud, o perquè jo pense que l'equip m'havia abandonat o no estiguera amb mi. Tot el contrari, jo penso que precisament perquè n'hi ha molta gent identificada amb mi dins del vestidor i en tot el que ha passat i en tot el que ens està passant, precisament per això moltes voltes ha sigut difícil donar aquest pas endavant, que espero que ara, llevant aquesta part totalment emotiva i de mala sort que hem tingut, igual espero que anant-me'n ara m'emporte gran part d'això i puguem començar, que sigui un punt d'inflexió molt gran.